Quina passada. Això és... Hem tornat 50 anys enrere. Mira, aigua. Aigua. Estem flipant. En un poble que no hi ha ni Déu, hi ha un superparc amb atraccions per nens. Adéu, adéu. Que anem en tren. Hola. Hola, hola. Com? Adéu, princesa. Adéu, adéu, Xènia. Adéu. Ja hem arribat a Cuba, estem en un hotelet que és un estil super soviètic, molt soviètic, però està molt bé, 52 manats i amb esmorzar inclòs. Està superbé. Està molt bé, molt soviètic, està molt bé. Estem aquí a Cuba, a l'hotel, el restaurant només per nosaltres. Això és super soviètic. I ara estem sopant. Ens hem demanat alguna que no sabem què és. Això són les peixeres. Està bon xai? Ja saps que no ets ahí. Què és això? Veu? No sé què és, però està prou bo. A veure, això és xai? No, no és xai. Té pinta vísceres. Coses d'aquestes rares. Un hotelet aquí perdut que no hi ha ningú, amb un superparc infantil. Mira. Ole! Marxem de Cuba i ens n'anem cap a Kinalik, que és a les muntanyes. En principi és el poble que està d'Europa més alt, el ciutat més alt. Està a 2.300 metres, o sigui que avui ens treu un caminet de pujada i diuen que no gaire bo. Ja veurem a veure què tal, Aquí comprem això, no sé què és, però té bona pinta. A veure què tal està. A veure què tal està això. Ai, és salat. És salat? Jo em pensava que era dolç, què dius? És salat. És com salat, però tampoc salat. És fruita, Sí, però... però no estem de sucre, és salat. Està bo. A mesura que menges et va agradant més, però Però la primera impressió és dolenta, No és un... Però com és que té tanta sal i després no es nota tant? No tinc ni idea, però sí, és molt salat, molt salat. Parada tècnica.
quasi Quinalic. Ens n'anem a aquell poblet que hi ha allà dalt. Mare meva. Quina passada. Mira, fa fresqueta. Hem arribat a Quinalic, ara sí. Hem fet una amiga, Xènia, a Azerbaidjan. Hem arribat a Quinalic i ens hospedem en aquesta casa d'aquesta família que tenen una nena de 2 anys i 8 mesos, com la Xènia. L'amiga de la Xènia. És l'amiga de la Xènia. I aquesta és la nostra habitació. Això sí. I de qui és aquest mòbil, Xènia? Explica-li. La papa. El mòbil del papa. I avui dormim aquí, Això la mama. Què mama? Gràcies, carinyo. Gràcies. Què papa? Gràcies. Quac, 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 quac. Xènia, Xènia, on està el pollastre? Aquí. Toyo hardader. Toyo hardader. Toyo hardader. On està el pollastre? Aquí. Papa, wake up. On està? On està? Mama. On està? Ai, quin susto! Ai, quin susto, la Xènia! Això. Això és un armari, carinyo, això no s'obre, carinyo. Això, repeteix. Susto, digue-li! A veure, susto, Xènia. Xuto. Ai! Ai, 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 quin susto! Ai, quin susto! Kamehame! Cuidado, cuidado, suau, suau. Ens anem a fer una volta per Quinalic. Sí, tots els fems estan a la teulada. Gat? Ah. Les vistes són... No diu en català. Molt xules. Quina Quina passada de poble. Aquí viuen com fa 50 anys ja, o més. Pugem amunt, Xènia. Això és la mesquita del poble. És espectacular aquest poble. La gent és simpàtica.
I la nena dormint. La sopa està molt bona. Puja muntanya, cargol treu banya, puja... Ensenya una mica com es fa allà. Treu bé. El nazi. Bon dia, ens hem despertat a Quinaluc, hem dormit aquí avui, hem dormit separats, Espera't. un aquí i l'altre aquí, i ara esmorzem. Ja marxem de Quinaluc, tornem cap a Bakú i ara ens espera un trajecte per marxar d'aquí de les muntanyes. A veure com aguanta la Xènia. Fem una paradeta a Cuba per veure el memorial al genocidi jueu, perquè tot això d'aquí és un assentament jueu. Our national bread. Republic of Azerbaijan. Persons, writers. Hem parat a menjar aquí, que no tenen ni menú, i m'ha ensenyat a la cuina el que tenien, 4 cosetes. I aquest és el dia abans de les cagarrines. M'han donat per veure això, que hi ha préssecs a dintre. El dia abans de les cagarrines. Està bo, però ho veurem. Mama, aigua. Aquesta pica amb vos? Ara de camí a Bakú fem una paradeta per veure les Candy Mountains, que són les muntanyes de colors d'aquí a Azerbaidjan. A veure si valen la pena, no? Ja hem arribat a les Candy Mountains. A veure, són maques, però vale la pena parar, tampoc no res de l'altre món amb comprar-te el que hi ha. Agafa't a la mama, Vaig a filmar això. que m'estic netejant la caca de les mans, carinyo. Acá, La mama té caca a les mans, sí.
Abutit. S'ha embrutit perquè t'ha canviat i s'ha embrutit. Estem arribant a Bakú i hem tingut una emergència De vòmits de i caques. vòmits, diarrees. No sé, farem una mica de pena quan arribem, la veritat.